Gràcies, senyor alcalde. No ho farem molt llarg. Aquesta intervenció, com parla de l'eficàcia i de la no duplicitat, suposa que li agradarà al senyor Vicent Sales, que abans ho reclamava, i no perquè me faci por el seu to, jo crec que li té que fer més por al senyor alcalde del que me fa a mi. He escoltat amb atenció els arguments del PSOE i puc compartir la necessitat que els tècnics estudien el sistema de fiscalitat progressiu. No només em sembla interessant, sinó que a més estic d'acord. De fet, avui mateix hem aprovat en miniatura una comissioneta que vam acordar en el senyor Pérez Macián i el senyor viceinterventor l'altre dia per a una ordenança concreta a proposta de compromís, l'ordenança sobre determinats IBIs. Però és veritat que no som partidaris de duplicar les coses i en aquest sentit el Consell Social de la Ciutat, entre les seves funcions, té en el punt B, a la vista del pressupost aprovat, proposar els criteris o recomanacions per a elaborar el pressupost de l'exercici següent i, òbviament, tot el paquet tributari forma part d'una part del pressupost, dels ingressos. C. Emetre informes, estudis i propostes en matèria de planificació estratègica de la ciutat, grans projectes urbans i de desenvolupament social, cultural, econòmic i ambiental de la ciutat a requeriment de l'alcalde o dels òrgans del govern de l'Ajuntament. Notablement. I per si de cas no encaixava ahir, queda el punt G, que diu qualsevol altres funcions que les disposicions legals o el ple municipal li encomanen. Per tant, la funció proposada correspon, entenem nosaltres, al Consell Social en alguna comissió específica o en la creació d'una de nova. Tant és així que en el seu reglament el propi Consell estableix que el ple, que és el que som nosaltres, podrà acordar la creació de comissions de treball o assessores que tindran caràcter permanent i a les quals se'ls encomanarà preparació dels estudis, informes o propostes, jo crec que encaixa molt bé en el que proposa el Partit Socialista, que es consideren convenients sobre un tema concret de competència del Consell Social i han vist que el tema econòmic ho és, en tant en quant podem emetre informes no vinculants, però informes sobre el pressupost per un període de temps prèviament determinat. És per això que, compartint el fons, no podem votar a favor, ja que considerem que obvia un organisme existent i que pretén crear en paral·lel un nou organisme que no faria una altra cosa, entenem, que complicar l'administració. Gràcies, senyor Ondedeu. Senyor Pérez Macián. Gracias, señor alcalde, señoras y señores concejales. Como ciudad acogida y regida por el régimen de gran población, disponemos de toda la estructura y órganos necesarios para realizar la tarea que usted, señora Marco, propugna y los tenemos para poderlo hacer con participación, con diálogo, transparencia, con legalidad y con democracia. Está el órgano de gestión tributaria, está el Consejo Social de la Ciudad, sobre el que no me extenderé porque lo ha explicado perfectamente el señor Ondedeu, está el Tribunal Económico Administrativo y está también la Comisión de Sugerencias y Reclamaciones. Hoy mismo, y lo ha dicho también hace un minuto el señor Ondedeu, el Bloc ha sacado adelante una moción con el consenso de todos y que debidamente trabajada y consensuada previamente con el teniente de alcalde de Hacienda que les habla, permite ya trabajar con aportaciones a las que ustedes también están llamados en virtud de esa misma moción para trabajar en una mejor regulación de las bonificaciones en el impuesto de bienes inmuebles. Ese, señora Marco, ese es el camino. Y si para recorrerlo usted necesita de la opinión técnica de expertos más allá de los que ya caben en los órganos previstos, recábelos usted, recábelos, funde sus propuestas y hágalas. Pero hágalas antes de que traigamos al próximo pleno del mes de septiembre las modificaciones de ordenanzas fiscales. Es decir, póngase ya, por favor, a trabajar. Gracias, señor Pérez Macián. Señora Marco. Gracias. Senyor Ondedeu, sí que és veritat que existe el Consell Social de la Ciutat i jo no tinc absolutament ningú inconvenient en que aquesta comissió se cree dins de l'Ajuntament, fora de l'Ajuntament, dins del Consell Social o se crea on se cree, però sí que és de veres que la gent està molt calenteta i vostè ho sap molt bé en tots els increments dels impostos i que no són justos. A més, això ho hem debatit aquí en esta sala moltes vegades parlant de que totes les excepcions, bonificacions i demés amb molts impostos no són justos amb la capacitat econòmica dels ciutadans de Castelló. El que tenim que fer, com vostè diu, és fer-lo funcionar. I això era una forma, i a mi m'és el mateix que sigui dins de l'Ajuntament que en el Consell Social, de fer funcionar aquest Consell Social. Si és el Consell Social el que té que muntar la comissió, que la munta. No passa res. Ahir podem arribar a qualsevol consens.
Gràcies, senyor alcalde. Si entenc a la portaveu del grup socialista que no tindria inconvenient en que aquesta comissió, que hauria de ser més que tècnica, hauria de ser plural, com ho és el Consell de la Ciutat, se produïsca dins del Consell Social, i si entenc també per boca del portaveu d'Economia del Partit Popular que li sembla raonable que això passi dins del Consell Social de la Ciutat, i després d'haver parlat amb la portaveu d'Esquerra Unida que li sembla raonable que així passe, pregunte si hi ha una possibilitat, i em corregirà la senyora secretària, de fer ara mateix una esmena in voce que només se pot aprovar si estem d'acord els 4 grups, però si els 4 grups hi estiguerem d'acord en què se creï aquesta comissió dins de l'organisme on me distrec una miqueta, perdoni, és que passen coses. Els catalans hacen coses. No, és que... Vale. Deia, me corregirà la senyora secretària, se pot fer una esmena in voce sempre i qual ho accepten tots els grups. Pregunte al Partit Socialista, al Partit Popular, al Partit Esquerra Unida i a Compromís si hi ha la possibilitat d'acordar ara ja sí, fer aquesta comissió on toca, on entenem que toca, que és dins del Consell Social de la Ciutat, com una de les atribucions que té atorgat. Moltes gràcies, senyor Rondedéu. Senyor Pérez Macián. Vamos a votar en contra porque lo que usted propone es la creación de un consejo absolutamente innecesario. Es un consejo absolutamente absurdo, dado que disponemos ya de los mecanismos y órganos para poder trabajar así, si lo decidiéramos en el momento en que fuere. Pero yo lo que sí que le digo es que el votar en contra de esa propuesta de usted, de su grupo, en absoluto limita la capacidad y las posibilidades que ustedes como grupo municipal socialista tienen en el ayuntamiento de presentar sus propuestas. Pero tienen para ello exactamente el mes de julio y el mes de agosto. En el pleno del mes de septiembre, la modificación de ordenanzas fiscales se traerá a aprobación. No traten de discutirlo en el plenario en aquel momento. Yo les ruego, les insisto y les requiero para que, además de decirlo, lo hagan, lo trabajen. El mes de julio y el mes de agosto lo tienen a su entera disposición en el despacho del señor Masip y mío para escuchar todas esas propuestas, como de hecho vamos a hacer en relación a la ordenanza que hemos consensuado hoy de bonificación del IBI. Háganlo, tráiganos ese documento. Si tienen para ello que pedir el asesoramiento del mismísimo exministro Jordi Sevilla, háganlo. Pero traigan un documento elaborado, trabajado, con el cual podamos técnicamente hacer una valoración y una viabilidad y después tendré el debate político. Yo así se lo ruego. Muchas gracias, señor Pérez Macián. Vamos a proceder a la votación de esta moción del Grupo Socialista. ¿Votos a favor de esta moción? ¿Votos 9. en contra? 17. ¿Y abstenciones? 1. Bé, només explicar que hem abstingut en esta votació perquè el que se proposa és un foro únicament tècnic, perquè considerem també un error la col·laboració en un foro per establir criteris de justícia i igualtat de sectors que s'han oposat sempre a aquests principis, com són el món empresarial, i s'obvia la participació dels sindicats. Per tant, la nostra abstenció la justifiquem perquè, per suposat, volem un sistema fiscal progressiu basat en principis de justícia i igualtat, però pensem que es podria fer d'una altra manera i haguérem votat a favor si s'haguera canviat la moció en la línia que ha dit el senyor Nomdedeu de que siga el Consell Social el que farà aquest informe.